Jair Domínguez. Em reps? Et rebo, Jair. Aquí Peyu. Repeteixo, aquí Peyu, et rebo. Em rebeu, company? Perfectament, Neus. Et rebo, Jair. Aquí Peyu. Aquí Neus Rossell, ho rebo. Breiko, Johnny 5. En aquesta vall bona. El búnquer. ...1950, Virgínia, Estats Units. John, ha venido tu madre y ha dejado una carta. ¿Qué? No, no, que quedi, que no te oigo. Aquell vell, sempre un avi del sempre, Porxo. Sempre, sempre. Oh. És que els americans ens han venut tan bé la seva merda. Sí, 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 és veritat, eh? Nosaltres que no ho sabem, no ho sabrem fer mai, eh? No, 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 no. Perquè de vells en Porxos també en tenim aquí. Tants com vulguis. Bueno, cada cop menys. Cada vegada menys, sí, és veritat. La història del petit John McAfee comença d'una forma molt desgraciada. Quina novetat. Sí. En John pateix el maltractament que li infligeix el seu pare alcohòlic. La pata. És que el soroll aquest ja... El pare és un home autoritari que maltracta la seva esposa i el seu fill. Aquesta penosa situació acaba quan el petit John té 15 anys i el seu pare es rebenta el cap amb una escopeta. Ostres, volguent o...? No, sí, sí, volguent. En principi, hòstia, amb una escopeta... Sí? Has de disparar... O sigui, amb una pistola, però amb una escopeta has de disparar molt malament per rebentar-te el cap, eh? Vull dir, has d'haver-te equivocat molt fort. Una pistola, bueno, del retruc... Sí, sí, oi, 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 què passa? No, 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 amb una escopeta. Has d'haver begut fort. El pobre John, després de totes aquestes males experiències viscudes, busca refugi dins el món de l'alcohol i les drogues. Per pagar-se les addiccions, comença a repartir revistes pel barri. Bueno... Si s'ho paga ell... Aviam, aviam, si s'ho paga... No. No, però vull dir que hi ha gent que roba. Sí, sí, no, i el nano diu... Mira, mira, m'agrada l'alcohol... Un nen de 15 anys explicant-ho molt, molt bé. M'agrada molt l'alcohol i la droga, però treballo per pagar-m'ho. Pues endavant. Endavant, res a dir. Malgrat que tot fa pensar que en John acabarà sent un pobre desventurat, el noi és molt intel·ligent, gairebé un geni. Es matricula a la universitat i es gradua en matemàtiques sense cap tipus de problema. Caram. Que no és fàcil, fer matemàtiques, mira, no és història no de l'art, eh? A mi no cal... Sí, exacte. A mi no cal que m'ho diguis, que les meves notes de matemàtiques bueno. De l'institut crec que estan emmarcades... Com a exemple del que no s'ha de fer mai. Jo vaig començar primer de batxillerat social, sí. Que hi havia matemàtiques, sí. I a segon, a l'estiu, vaig fer una intensiu de llatí i em vaig fotre l'humanístic perquè no me'n sortia de les matemàtiques. Imagina't, vam buscar refugi en el llatí i el grec clàssic, o sigui, fugint de les matemàtiques. Una persona que entengui més el llatí que les matemàtiques, sí, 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 sí. Ja et diu molt de les matemàtiques. Sí, sí, sí. I de la persona. És que les matemàtiques les has d'entendre. Hi ha un moment que el cervell et fa clic i ja les entens. En canvi, el llatí no. El llatí pots fer-ho per intuïció. Tu comences a llegir, és tot lògic. I el grec encara més. Vol engegar en John McAfee diversos projectes professionals, però per culpa de les seves peculiars aficions, totes acaben sent un fracàs. El detenen constantment per comprar marihuana i fins i tot és expulsat de la Universitat de Louisiana mentre preparava el seu doctorat per haver mantingut relacions sexuals amb algunes alumnes. Era professor? No sé, no sé si era. Estava preparant el doctorat, potser sí. Ja era granadot, perquè en principi si ets alumne i tens relacions sexuals amb alumnes no t'has de dir res. Que jo sàpiga, ningú n'ha de fer res, eh? Si és consentit... Bueno, és, bueno que si sí, no, és que no quedaria ningú a la universitat, ja. Eh? Sí, exacte. Com que no té un pèl de tonto, aconsegueix una feina de controlador de rutes de trens. Un bon dia, en John es presenta al lloc de feina amb la mirada pura i brillant i col·locat fins dalt de tot de DMT, un dels al·lucinògens més potents del món. És que m'estic imaginant un controlador de tren. No és, delirant, no col·locadíssim. No és bona combinació. No és bona combinació, no. Perquè t'imagines que està jugant al Comecocos. És allò, què havia que fer? Juntar los trenes, no? Que se toquen. Espera, què hora és? Que si se toquen, però el más con el menos se tiene que tocar. És acomiadat aquell mateix dia. Al cap de poc,
aconsegueix ser el director d'enginyeria d'una empresa californiana d'emmagatzematge informàtic. Bueno, no, per què aquesta música tan trista si està aconseguint tot de feines bueno, bones? L'arrosseguem de l'1 del tren, ah, jo crec, la música. Acostuma a veure's una ampolla sencera de whisky, i per això que estic llegint ara, sí. I esnifar una mica de cocaïna abans de començar la jornada laboral. Per compensar. Clar. La cocaïna, sobrant, la que no es fot ell, la ven als treballadors del seu equip. Hosti, quin jefe, no? Sí. Jo no he treballat mai enlloc... Bueno. No, aviam. Mesura les paraules, sí, eh? Sí, sí, no, amb gent que es drogava, sí. Sí que hi has treballat. Ara que la droga te la vengui l'amo de l'empresa... No t'ha passat, això, encara. No. No. No, no. Que l'hagi venut, no. Mira, aquest any, Jair, no podem fer panera de Nadal, però... Contra tot pronòstic, en John també acaba sent acomiadat. Es tanca en una casa i es droga tant com pot. Li venen pensaments suïcides. Semblava impossible, però en John ha tocat fons. És en aquest punt quan decideix unir-se a una teràpia en grup. Ara, d'aquelles de seure, hola, me llamo John McAfee, sí. Y le vendo cocaína a mis empleados. Bueno, John, vamos a trabajarlo esto. Vamos a buscar un animal espiritual. Tienes que buscar un poco tu objetivo. Sí. Cógete un donut. L'any 1983 és l'any del seu renaixement. Amb 38 anys, deixa del tot les drogues i l'alcohol. Bé. Ara es dedica en cos i ànima a desenvolupar la McAfee Associates. Asio. Que és xino. Associates. Ara sí. La McAfee Associates, una associació, una empresa. Ah, val. No, no és una secta. És la seva empresa de seguretat informàtica. Apareixen els primers virus informàtics, una amenaça desconeguda que enganxa desprevingudes moltes empreses. Al cap de poc, les 100 companyies més importants a escala mundial tenen instal·lats els seus antivirus, els antivirus McAfee. M'estàs dient que aquest loco que li venia farlopa peruana als seus empleats... És el creador de l'antivirus McAfee? Sí, senyor. Però sí, els creadors senyor. Dels antivirus no són nanos... No són gordos amb grans a la cara que es foten tot el dia davant l'ordinador menjant ganchitos i tocant-se la cuca? Semblaria, és el que ens han vengut. Però... És el que ens han venut, eh? Però això, al final, mira, és un loco que es fot cocaïna. Com canvia la cosa, com eh? Com canvia la cosa, eh? Ara ens cau millor, no? Ara... Ai, de veritat, eh? De veritat que és que... De veritat. Que la vida gent... d'aquest paio s'assembla més a la del lobo de Wall Street que no pas a la d'un friqui de la informàtica. En pocs anys es converteix en un dels empresaris de referència de Silicon Valley i en un repte pels pirates informàtics. En John fa xerrades a les universitats més prestigioses, publica llibres que tracten sobre la pau interior i fins i tot obre una acadèmia de ioga. Caram! Bueno, fa antivirus bé, no? I ioga. Sí, bé, bona combinació. Bé. Perquè carda molt nerviós si t'entra un virus. Llavors, clar, què vol, ioga, vostè? Ioga o antivirus? Ioga. El PC té un virus, vostè? Ioga. Descansi. Que hi va haver una època, ara perquè ho tenim més assumit, però hi va haver una època, als 90, els primers ordinadors, jo me'n recordo, que era a virus per dia. Era que ningú ens va donar informació i tothom entrava al porno i tot el rotllo i se t'omplia l'ordinador de merda. Imagines russes i de... Que era una bogeria. Obries l'ordinador i els primers 10 minuts eren ventanes emergentes, que anaven sortint coses estranyes. Era esgarrifós. Sí. L'any 1992 debuta a la borsa i el valor de les accions supera els 80 milions de dòlars. L'any 1993, l'empresa controla el 67% del mercat mundial dels antivirus. El 94, es ven totes les seves accions de la companyia. En John ha arribat a dalt de tot. Ja no pot fer res més. Ara només pot caure. Passarà alguna cosa, no? Què vols dir? Que per molt ioga que faci ara un tio amb tants diners i tant de vici, que portava el vici a dins aquest, eh? Alguna cosa passarà. Vici i diners, mala combinació. En John s'enganxa els dits amb la crisi econòmica del 2008, ja que gran part dels seus diners estaven invertits en propietats immobiliàries. Segons el New York Times, la seva fortuna passa de 100 milions de dòlars a 4 milions. Bueno, és un susto, però té 4 milions de dòlars, eh? Ah, sí, no, això sí, sí, no, en tenia 100 per això abans, eh? Bueno, però imagina que el del 100 no ho saps. Ja. Si et diuen, Peyu, ara tindràs una fortuna de 4 milions de dòlars, diries que no? No, coi, hòstia. És que no li diguis, però en Peyu en tenia 100. Va, és igual, tu. 4. D'altra banda, ha d'afrontar una demanda judicial. Resulta que en John havia muntat una escola d'aviació, un nano s'havia matat durant una de les pràctiques, i ara els pares del noi denuncien amb en John.
Coi, oh, quina fressa que va caure a una cristalleria. Bueno, un avió, quin jo mal, eh? No he vist mai explotar un avió ni xocar, però ha de fer una fressa semblant. Fa fressa, fressa. Amb els diners que encara li queden, es compra una mansió a primera línia de mar a Belize. I també, en aquest mateix país, compra unes hectàrees de selva on construeix un complex de bungalows. A Belize comença molts negocis, cada un més estrambòtic que l'anterior. Comença amb la producció de puros. Val. Bueno. Val. Distribució de cafè. Perfecte. No és mal negoci. No. Taxis aquàtics per connectar les diverses illes de Belize amb terra ferma. Aquí ja comences aquí a... Taxis aquàtics. No és la distribució de llet a domicili amb carros tirats per gossos. No, però en el rang de bogeria està... Dels de dalt de tot. Cap a dalt, eh? Finalment, crea un laboratori per desenvolupar antibiòtics amb productes naturals. Està en contra de les grans farmacèutiques i vol fer fortuna amb productes com el Josep Pàmies... És el Josep Pàmies d'allà. De Belize. Hi ha un moment que tot es toca. Sí, sí, sí. Fins i tot arriba a contractar una microbiòloga llicenciada a Harvard. Mira, com el Pablo Casado. El Pablo Casado... Té un títol de Harvard. Sí, sí, sí. Aquesta investigadora... Què esperàveu més? No, vull fer cap més comentari. No. Aquesta investigadora primer està encantada amb la feina. Collons, un laboratori a Belize, un sou de puta mare. I té taxis aquàtics per anar al súper. I puros, els puros i cafè que vulgui. Puros i cafè. Què necessita un investigador? Puros un laboratori, puros, cafè... I cafè. I tot el dia un investigador que està amb el microscopi fundent-se un habano... I quatre cafès. I fins a dalt de cafè. Primer li agrada la feina, està contenta, però veu que alguna cosa s'està torçant. En John ronda per l'illa, cada cop més paranoic. Pensa que les grans farmacèutiques el persegueixen. En veure tot el merder, la noia fuig cames, ajudeu-me. En John abandona també la seva parella després de 12 anys de relació i comença a sortir amb una prostituta de Belize que és menor d'edat. Caram. De fet, omple els seus bungalows de prostitutes adolescents i es converteix... Bueno, cada bungalow hi té la seva xicota, una xicota. Varios bungalows, vàries xicotes. Vàries xicotes, sí. Totes molt petites. Té sentit. Eren petites perquè el bungalow era petit. Si haguessin tingut mansions, haguessin sigut més grans. La paranoia d'en John creix de tal manera que contracta seguretat privada per protegir els seus dominis. Són aquests els de seguretat privada? Perquè... No sé, ui, no, està torçant. No els ha anat a buscar a Harvard, no. No. Més que seguretat privada, estaríem parlant que crea el seu particular exèrcit format per mercenaris, exconvictes i delinqüents centreamericans. Perfecte. Els equipa amb tot terrenys ben parits i rifles d'assalt d'última generació. A part dels mercenaris, la mansió la custodien una dotzena de gossos. L'any 2012 acusen en John de fer servir els seus laboratoris per produir metamfetamina. Què dius ara? No ho hagués dit mai vinguent d'en John? Pues mira, t'equivoques. Després d'una batuda amb desenes d'agents, li retiren els càrrecs perquè no troben res. Ah! Només troben bungalows plens de prostitutes, això sí? Sí. I mercenaris armats fins a les dents, però cap indici de droga. Val. Prostitució, sí. I gent armada. I però puros, que no havia droga. Doncs pues ja està. No hi droga, no hi... Se'n van tal qual, eh? Els d'Hisenda se'n van tal qual, eh? Agafen el taxi aquàtic... I se'n tornen. Cap a Madrid. Sí, perquè venen tots de Madrid. Tots venen de Madrid. Vagin a inspecció a Holanda, Madrid. Madrid. Mesos més tard d'aquesta batuda apareixen morts uns quants dels gossos d'en John. La mare que els va parir, quina matada al perro. Això han sigut les farmacèutiques, eh? Ah. No, ja t'ho dic jo, eh? Sembla que el culpable és en Greg. En Greg és el veí de la finca del costat. N'està fart de totes les excentricitats d'en John, dels gossos, de les festes, dels mercenaris i del seu laboratori. Ostres, què ha passat? En Greg, sí, el veí, apareix mort a casa seva. Li han disparat un tret a la nuca. Sembla que hagi sigut una venjança portada a terme per en John McAfee, una venjança per haver-li enverinat els gossos, però no hi ha cap prova que el comprometi, ni a ell ni a cap dels seus mercenaris criminals drogadictes. Un tret a la nuca pot ser perfectament un suïcidi. Has de ser una mica elàstic, però sí. Un nen del Cirque du Soleil es pot suïcidar tranquil·lament així. Que no tindria per què voler ser suïcidar. No, perquè tenen una vida meravellosa. És meravellós, el Cirque du Soleil. És una de les feines somiades per tothom.
Sí, és el que, com a tot pare, el que vol és que un dia vingui la seva filla i dir-li me han fichado de niña plegable en el circo de Soleil. Perfecte. I ara me meto en esta maleta i me voy, papà. Ostres, tu. O sigui, en Greg, tu, ha aparegut mort. En Greg, també s'ha de ser una mica capullo, però més que molesti el gos del veí. Sí. Si el teu veí és un drogadicte excèntric que té un exèrcit de mercenaris, matar-li el gos, no que seria... ja no ho has de fer mai... No semblaria una bona idea. No és bona idea, no. Després de l'assassinat del veí, tot i que no res incrimina en Ben John, ell acaba fugint a Guatemala. Un país com qualsevol altre, eh? Sí. És per si se li merden les coses poder dir, he ido de Guatemala a Guatepeor. Ja va estar allà, va estar finet, és un cachón d'un John. El bo d'en John veu una nova línia de negoci, el mercat dels bitcoins i les criptomonedes. Aprofitant el seu passat de gurú de les tecnologies, en John recomana al seu milió de seguidors de Twitter que inverteixin en bitcoins. Per cada tuit que publica, les empreses li paguen 100.000 dòlars. Caram! Ojo, eh? Ostres, si ens paguessin això, eh? No és instagramer, però... ja voldrien. El problema és que en John ja ha perdut tota la credibilitat i comença a fer afirmacions molt sonades. Diu, textualment... Aviam. Si el 2020 un bitcoin no val mig milió de dòlars, em faré una autofel·lació en directe per televisió. Doncs aquí té tots els meus diners. No és que ho vulgui veure, eh? No, però dona confiança. Però dona confiança. Perquè se'l veu convençut. Si aquesta frase te la diu en Pere Aragonès... Surt en roda de premsa. Sí. I diu... Si el 2020, que ja ha passat... No som independents. Home, ja pots començar a baixar els pantalons, fillet. I començar, ja pots anar a trucar al Cirque du Soleil, eh? I a fer abdominals. Després de Belize i Guatemala, els seus destins són a Guatepeor, Mèxic i el Regne Unit. A Alemanya, ja en temps de la Covid, història actual, eh? Sí, COVID, és ara, eh? És ara, això, eh? No el deixen entrar al país perquè baixa de l'avió portant... Què? Què? Saps que és obligat anar amb mascareta? Evidentment. Doncs portava un tanga de dona a la cara. És quasi com una mascareta. O millor. O millor, perquè segons de qui és, es mor el virus ràpid, eh? Atenció, perquè el capítol final d'aquesta història... Què? És més a prop del que la gent es pensa. Home, si és Alemanya, clar, estem a estar aquí al costat. Cambrils. Què? No et deus estar confonent amb la història dels jihadistes. No. Els Mossos d'Esquadra i la policia municipal de Cambrils es personen a l'hotel Daurada Park. S'han instal·lat unes llums de neó a l'últim pis de l'edifici. Aquest últim pis, que estava en desús, l'ha llogat un empresari rus i els agents esperen trobar un prostíbul il·legal o alguna cosa per l'estil. A Cambrils. A Cambrils. Tu veus que posen llums de neó en un hotel abandonat, dius, home, i ho ha llogat un rus. No és per... Aviam, no volem ser suspicaços. Segur que no em vas entomar aquest fregit. El cas el porta fins a una sala fortament custodiada. És una sala plena d'ordinadors treballant 24 hores per produir bitcoins. Sí. És allò, crac, tot el dia, eh? Una granja de bitcoins, diuen. Sí. L'autor de tot aquest merder és el nostre amic John McAfee. De fet, en John utilitzava aquest hotel de Cambrils com a amagatall. Finalment, John McAfee és detingut pels Mossos d'Esquadra a l'aeroport del Prat. Clar que fer servir un hotel ple de llums de neó com a amagatall, hauríem de, en John McAfee, el dia que ensenyaven camuflatge a la universitat, no hi era aquell dia. Estava fumant. Avui dia, en John està tancat a la presó de Brians 1, a l'espera de la seva extradició cap als Estats Units. Va. Estàs dient que l'inventor de l'antivirus McAfee, que porta tangues per mascareta... Sí, senyor. Està a Brianzo i el podem anar a veure? Sí. Podem anar allà a cridar... Bona nit, John! Sí? Sí. Hòstia! És gros, eh? Home, anem a fer el búnquer des de Can Brians, no? Oh, mira! Amb en McAfee. Amb en McAfee. Ui, que maco. Un personatge del búnquer... Entrevista. Entrevistar un personatge del búnquer. Ostres, això no... John McAfee. Ja ho gestionem. Ara parlem amb la direcció de Catalunya Ràdio, que segur que els hi farà molta il·lusió la proposta. Aquí el teniu, John McAfee. Guaita'l. Home. Aviam. La foto és un senyor que surt
de darrere d'un de matuja, de palmeres tropicals. De palmeres tropicals, tatuat i amb un rifle a la mà. Aquest senyor és el que va crear l'antivirus, eh? Aquest senyor, aquest senyor és un geni. Un respecte. I està, i el tenim aquí, eh? Aquí perquè no porta corbata en aquest moment, però... Jo que ja el considero català, pràcticament, perquè ara mateix viu i treballa a Catalunya. Sí, no, sí, sé, sí, no, sí, sé, sí. No sé vosaltres què direu. És digne d'entrar al búnquer en joc McAfee, sí o no? No! Ui, no ha agradat. No ha agradat. Jo pensava que tothom diria un sí a l'uníssim. En joc McAfee, una... però si tot allò de les prostitutes no es va demostrar. A veure, aquest senyor... Què? Té Twitter. Què diràs? Sí. Anava a dir, aquest senyor escolta el búnquer, pot escoltar-lo. Pot escoltar-lo perquè la FM, que jo sàpiga, de Catalunya Ràdio, arriba l'emissió, l'antena, a Brianzo arriba. Això ho sabem. Per descomptar, perquè sabem que tenim molts oients. Sí, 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 sí. I des d'aquí una abraçada i que ho segueixin sent. I el Joan Pudé ens escolta. Li farem un tuit, li farem té un Twitter, tuit. I el mencionarem. Ei, Joan, què passa? Som els del búnquer. Ei, Joan, què passa? Ei, Joan, què passa? És sempre... Què passa, Joan? Això és universal. Això és universal. Ei, Joan, què passa? Bé, us ho torno a demanar. Penseu que potser ens està sentint ara mateix, sí, en Joan McAfee. Sí, per tant, no hauríem de quedar malament amb aquest senyor, perquè ja sabeu què li va passar al seu veí. Jo sóc admirador de Joan McAfee i el seu exèrcit de soldats panamenys. Per tant, jo dono el meu sí, però sou vosaltres, el públic sobirà. Democràcia, democràcia. Sou vosaltres els que heu de dir. Joan McAfee és digne d'entrar al búnquer, sí o no? No! No li volen, tu? No volen en Joan. Doncs, mira, només hem de... Per salvar-nos nosaltres el cul, sí. Joan, nosotros... nosotros... Des de la direcció del programa... Estàvem convençuts que et deixarien entrar al búnquer i nosaltres, si fos per nosaltres, entraria. Però és una democràcia i hem de respectar la voluntat de la gent. Després ja et passarem els mails de la gent d'aquí, que aquí, des de l'anonimat, tots s'han vist molt valents. Ara. Escolta. En fi. Joan McAfee, doncs, no entra al búnquer. Fora. Un aplaudiment per ell, igualment. Vinga. Bravo. Bueno, Neus, digue'ns quin tipus de gent has deixat entrar al búnquer avui. Doncs tenim gent de Terrassa, de Sils i des de la pantalla a Londres. Ah, mira, Londres, una hora aquí menys. Aquí tenim la Lluïsa, que li agrada molt viatjar. Ah, sí? Sí, i menjar als restaurants també, no? També, també. Com també. A tots, aquella època. Els restaurants locals, sobretot. Perquè què et va passar? Bé, vàrem buscar un restaurant local, allò local, a l'Extraràdio. Local? Local a la Xina, parlem. A la Xina, vale. A la vale, Xina, vale, vale, sí. Vale. Un dia d'aquells que no tens el guia i dius, vaig jo pel meu compte, que a la Xina. I bé, la carta pues, estava escrita en xinès, no en anglès. Val. Clar, perquè era un restaurant petit de poble. De poble i perdut allà al cul del món, com si diríem aquí un poblet d'Osona, quasi bé. Vale, vale. Sí, sí, no, no, escolta'm, endavant, endavant. La cosa és que... La gent quan venen aquí sempre, veu on podem anar a dinar, no van a buscar una guia Michelin. No, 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 no busques un... Un lloc local. Autèntic de la zona. Autèntic de la zona. Perfecte. El problema és que pues, allà ningú entén anglès, ningú entén absolutament res, no entenem res de la carta i acabem, pues, per sortir del pas, demanant chicken, que diguem, bueno, chicken. Potser chicken. Pollastre potser ens entendran. Sí, no saben anglès, però prova de dir chicken. Prova de dir chicken, ho dius... Ells te fan que sí, amb el cap, evidentment, i al cap de 10 minuts pues, te tornen amb un sac, amb un chicken viu, per ensenyar-te si és allò el que vols. Perfecte. Molt bé. Llavors, quan veus el chicken que t'està mirant amb aquella cara pena, dius, no, porti'm això, i senyales una cosa... De... No us veu menjar el chicken? No es va menjar el chicken, i no et sé dir que ens vàrem menjar. Però, doncs mira, ja t'ho diré jo ara. Ja t'ho diré jo ara. Perquè senzillament vàrem marcar una de les coses de la carta i allò va ser el que ens vam menjar. I l'escena darrere la cuina, dicen que no quieren pollo, mata el gato. Mata el gato, mata el gato. que dice que el pollo tiene cara de pena. Et diré una cosa, els pollastres sempre fan aquella cara, eh? Sí, per més content que estigui un pollastre, no el veuràs mai riure, eh? Però esclar, si et mira així... Sí, sí. Et va fer ullets, el pollastre, eh? Bueno, teriyaki. Per mi es va salvar. Perfecte, perfecte. I a Londres, qui tenim? Hola. Hola, què tal? Londres. Fa sol, no? És curiós. I són les 10 de la nit. Bueno. Deuen ser les faroles. Sí, sí, que sí, tenen sí, molta llum molta, allà. Molta llum a sí. Molt bé, molt bé. Què tal que hi fas a Londres? Doncs jo estic cuidant nens i faig classes d'anglès des d'aquí online. Ah, una babysitter, no? Sí, bueno, estic d'au pair. Au pair, au pair, au pair. Quina diferència hi ha? Jo em perdo amb això.
El contracte i sou. El contracte és... Au pair és millor, no? És... Bueno. No, bueno. Diria que és al revés, eh? Ah, és al revés? Ah, diria vale. Que sí. No sé. Un au pair, bueno, tu sí. Estàs com cuidant la canalla i els hi ensenyes sí. Català o no? No, no bueno, ells... Els vaig entendre que parlo català i no castellà, tot i que en sé. Uh-huh. Perquè, si no, tot el dia és... I això com es diu en espanyol? Ah, saps castellà i ets de Catalunya? Com ho has fet? Sí, jo... Per això ha pogut viatjar. Hòstia. No com nosaltres, que hem hagut de quedar-nos aquí. Que fort. O sigui, estàs fent de Mary Poppins. Ah, exacte. Perfecte. Més o menys. Perfecte. Doncs molt bé, una abraçada a Londres. Doncs gent de Londres, Terrassa, Sils, però malauradament no ha vingut ningú de Grècia. Si vols venir de públic, envia un correu a albunker@catradio.cat. Benvinguts al Mercat Medieval de Vic. Sí, senyor. Jo anava a dir, bienvenidos al Lugo. Sí, és el mateix, eh? Segons on la posis, la música agafa... Som tan ignorants que tot és el mateix per nosaltres, eh? Benvinguts al Mercat Medieval. Mira, és que ja m'hi he vist, eh? Ja m'ha vingut ui, aquella... Ui. Com els trobo a faltar, eh? Els mercats medievals? Sí. I aquelles xutxes tan grosses que fan. Ui, sí! Eh? Fan hi ha una parada de llaminadures. Sí, gros! Com un, com, és com aquell, el gumi... Sí. El gumi aquell amb la mida d'una pastilla de sabó. Sí. Mataràs un nen amb això. Com tu fots? Tu has de menjar amb forquilla i ganivet, sí, allò, sí, no? Ho has de tallar com un entrecot, allò. No. Jo no... No sé si es ven gaire, allò. Bé que s'ha de vendre, perquè volta per tot Catalunya. Sí, sí, sí. És que n'hi ha un que... No sé si hi ha molta gent que ho fa, però el que ho fa està a tots els mercats medievals que he anat jo. Un home que volta. Un home voltat. Viscut. Anem a Grècia, Neus. Grècia s'anomena oficialment la República Helènica i és un estat del sud-est d'Europa, la península balcànica. Molt maco. Inclou 1.440 illes. Són moltes. Molt, sí. Molt més que comarques, eh? Hi ha més que no, comarques a Catalunya. No ho esperava jo, tampoc, eh? No, 227 de les quals són habitades. Ah, o sigui, 1.200 estan allà que tu pots anar a plantar la tenda, Quechua? Sí. Que és una illa. Perejil, que és una illa? Perejil és una illa, també. Les Medes són illes, també. Que comptes... I ben maques que són. Bueno, però aquí és molt petit. Però viu les Medes. Però la tenda Quechua sí que hi cap. Sí, però vull dir que deuen comptar aquí 1.440 illes. Roques, molta roca. I si vas a Grècia, al final en comptes 4. Ja. Saps? No sé. No, m'ha entrat una mica de bajón ara, però... Sí, passa res. El 80% del territori és muntanyenc i el cim més alt és l'Olimp, amb 2.917 metres. Mestres, no? N'hi ha d'haver haver més. Tots en una muntanya. Tu dius molt bé. 2.900 metres, no? És el doble, són 5.000 metres, però no? Però són 4 més que Puigmal, eh? Vull dir 4, que tampoc, o sigui, 4 metres com... més? Sí. 4, ah, sí? Vull dir, ai, no, menys, o sigui, 4 més que el Puigmal. Sí. O sigui, el Puigmal és més baix que l'Olimp, eh? Sí. On vols anar a parar, Neus? Sí, res. Que Grècia... Vull dir que no es flipin tots, em refereixo. Vale. Que tenen muntanyes, però que no són que tan no, altes, exacte, tampoc. Que ja no n'hi ha, per tant. Grècia és famosa per ser el lloc del naixement de la democràcia, la filosofia occidental, els Jocs Olímpics, la literatura occidental, historiografia, les ciències polítiques, tot això. Tot coses que van passar fa milions d'anys, diguéssim. I que fan guanyar molts diners. El teatre. Sí. El teatre el va inventar un grec. Sí. Amb tot aquest coneixement retingut a les ments dels grecs, el govern va decidir aquest setembre que repartiria de manera gratuïta mascaretes a tots els estudiants. Que menys, no? Home, i el diari haurien de repartir. Sí, jo quan anava a l'Autònoma, sí. Hi va haver temps que ens regalaven La Vanguardia. Bueno. Ah, sí? Crec que era una campanya publicitària, però... Pitjor seria l'ABC, no? Sí. No us queixeu tant. No. El problema és que van tenir un petit contratemps amb el disseny. Sembla que les mides no acaben de ser les correctes, de manera que les mascaretes enviades als estudiants de Grècia tapaven absolutament tota la cara. Ui, què fa? Ui, ara estic veient la imatge. És com allò que es posen la gent per dormir. Però sense sí. Poder respirar. Mira. Bueno, hòstia, per dormir o per anar a la caverna del Sado? És una mascareta que va des del front fins a la barbeta, sí. Tapant boca, nas i... No agafes el virus, eh? No. Ara et xoques amb tots els fanals que trobes, eh? Però què? Ui, té mulleres i tot, aquest. Que hi ha un senyor a la tele que va amb la cara tota tapada. I unes ulleres per sobre. Molt bé. Clar, aquí fa perquè continua sent miop, aquest home. Bueno, la gent ha deixat córrer la imaginació. Sí. I veig aquí un nen petit ficat a dins la mascareta com si fos un bressol de lo grossa que és la mascareta. Déu meu, senyor. Molt maco. Les xarxes socials de seguida van fer mofa la situació, fent memes, això, amb paracaigudes, mascaretes amb forats pels ulls...
Yannis Stratopoulos. És grec, és grec. Sí, sí. Amo d'una de les empreses tèxtils que van col·laborar en aquest desastre per elaborar 500.000 mascaretes. Han explica... provat de posar-la a la secadora? Perquè igual, clar, si és de cotó, llavors no sé queda si la mida. No sé, no sé, no sé. No sé. Explica que la mida era massa gran des del principi. Estem parlant de mascaretes, per, ho dic perquè si algú ara obre la ràdio... Sí, ja, sí, sí. Que sí, no sí. digui, és més gran del compte, i que no sé no, què. No, no, no. Vale. Mascaretes. Les, sí, sí, les mascaretes destinades a la mainada de 10 anys mesuren 10 per 18 centímetres i les de secundària 12 per 22. Hòstia, 12 per 22 és quasi més una 4, no, això? És, com... és una 4. Clar, és que... clar. Són molts centímetres, eh? Són molts centímetres. Més... El viceministre de Salut, Vasilis Coses, estranya. Vasilis Coses? Contosamanis. Escolta, diguem-li pel seu nom, que llavors si ens ho fan els catalans ens enfadem. És veritat, ara. Tens tota la raó. Vasilis Contosamanis. Gràcies. Oh, i ho has dit ràpid, a més, home, eh? Home, perquè sé grec. Va intentar explicar el fracàs com un malentès entre el govern i l'empresa, afirmant que les mesures donades eren per una tela prèviament cosida, ja. Ja. Malentès va bé, eh? És la paraula com ho dir. Sempre ja. Ah, hi ha hagut un malentès. Malentès. Les guerres mundials. Ah, mira, s'han mort 20.000 persones, malentès. Un malentès al principi. Allò dels autònoms, era un malentès. Era un malentès. Tot i així, l'empresa reafirma dient que l'únic que han fet és la confecció de les mascaretes a partir de les mesures donades pel Comitè d'Experts en Salut i el govern de Grècia. Potser que havien de demanar no eren en aquests dels experts en salut, sinó en mesures... Experts en mesures. Experts en mesures. Sempre hi ha molts problemes amb les... Tèxtils. És que les mides també... Ha convertido el metro en centímetro. També és veritat que no hi ha un estàndard, perquè sí que hi ha un estàndard. Per exemple, jo he vist dues talles L's de dues cases diferents. Sí, sí. I una a mi em va bé i l'altra és per mi i el meu germà junts. Saps? Ja passa. Ja passa. I les cases no s'han posat d'acord i les L's, les XL's, la S i tal canvien de mida. Hi hauria d'haver un estàndard. No hi ha un estàndard. Per què? Perquè hi ha països de gordos. Aquí està el problema. Aquí està el problema. I un gordo. Una XL un gordo, a Estats Units, clar, no és la mateixa que una XL al Perú. Tu imagina't un gordo. Tu imagina't un gordo. Un sastre gordo. Sí. Però porta un jersei que és una L espanyola. Sí. Però ell viu a Samoa. Que és un problema de matemàtiques, eh? O què és? Sí, no. Però et dic que el tio dirà... Doncs jo amb això estic còmode, veig sí, una L per la meva mida, faré una S perquè em veig prim i puso una manta. Sí, sí, sí. Clar, el problema és que ell es veu prim, diguéssim. Bueno, això és un problema que li passa a molta gent. Sí. Que a vegades et veus prim i a vegades et veus més llest del compte i passa el que passa. Anem a regalar alguna cosa a la gent que ens acompanya avui al búnquer. Va, que tenim molts regals, últimament. Va, treu. Mira. Un magnífic joc de taula en català de Devir Optimus, que és de daus i números, d'aquests per passar, mira, 30 minuts de partida, que I això és ideal. Daus, números i coloraines. Ojo, que cau. Al tanto, una magnífica salsa de calçots de conserves Ferrer, que ja és època de calçots. Que te la menges sol a cullerades, eh? Això, amb cullera de postres, jo m'ho menjo. De postres. I què més? Hi ha una altra cosa. Ui, com m'agrada això. I unes sabatilles Alvarola, fantàstiques sabatilles del búnquer, eh? La gent quan veu això els hi salten les llàgrimes. Bueno. Aquesta és un 41, eh? Un 41, mira, em van bé a mi. Aquestes són les meves, em van bé. Endavant, tot això serà per qui encerti la cançó que tocarà la Neus ara mateix. Va, que ha dit que era fàcil avui. Sí, va. Ui. Jo... Què? Qui ha cridat? Sí, però digueu més començó d'home. La flaca. La flaca de... De Jarabe de Palo. Fantàstic, ja està. Doncs mira que ha començat exactament igual que Smoke on the Water. Pots tornar a fer el principi, Neus? Sí. Na-ra-na-ra-na-ra-na-na-na. No? Ho estic fent bé o no, Jair? És que... Em penso que estaves cantant una de Nirvana, ara, però bueno... Exacte, aquesta. Sí. No era Smoke on the Water, volia dir aquesta de Nirvana, que no sé com es diu. És igual, en fi, el tema és que era la Haka i qui ho ha endevinat? La Laia. La Haka de Jarabe de Palo. És que... Fallo nostre. És que... En Jair i ja ens hem mirat dient... Sí? És la flaca. És la flaca, ja. Que la flaca era una haka. No ho sabem. No ho sabem. Però és la flaca
De Jarabe de Palo, no confondre amb la flaca d'Andrés Calamaro. Ja. Hi ha una flaca d'Andrés Calamaro? Sí, hi ha una Calamaro? Altra flaca. Ah, no sabia, no sabia. Doncs res, la Laia que s'emporta... Ho dic bé ara sí, Laia? La Laia que s'emporta el joc de taula, les sabatilles i la salsa de calçots. Un aplaudiment per ella i per la Neus. Bravo! Vols venir de públic? Envia un correu a albunker@catradio.cat. El Búnquer. Això és El Búnquer. Bona nit, sóc el Raül de Parets del Vallès. Jo a la feina ja he optat per anar al lavabo dels minusvàlids, bàsicament perquè des de fa uns mesos porto uns aparells correctors d'aquests a les dents i per evitar que algú em trobi allà amb la boca mig oberta i bé, que és una mica desagradable, doncs així tinc una mica més d'intimitat. La meva pregunta és... He d'entrar i sortir del lavabo fent mal coix? Entenem que va a rentar-se les dents, no? Clar, és que és això, anava a dir, que fa pipí amb la boca oberta. I... Que dintre de les coses desagradables que jo he vist a lavabos no m'ha... No. Jo no. Crec que... Tio pixant amb la boca oberta? Bueno. No, no, i de, dintre del que he vist jo en els lavabos, veure un tio amb ferros rentant-se les dents, clar, tampoc em molesta gaire. Eh? Gens ni mica, perquè el que he vist gent rentant-se coses al lavabo que no creuríeu. Eh? I gent, jo he vist gent sí. En sí. Llocs on tu i jo hem treballat, anant a esmorzar i a mig esmorzar l'entrepà obert. Ai, Déu. Entrepà obert, sense paper de plata ni res. I que els hi ve pipí. I van a pixar en els lavabos aquells de paret i deixen l'entrepà apoyat a sobre d'allò. Ai! Ai! A sobre de l'urinari! A sobre de l'urinari fan la pixarada i recuperen l'entrepà i segueixen menjant. Això ho he vist jo... Amb aquests ulls, que des de llavors són una mica menys brillants. No brillen, ja no brillen. Ostres, quina, aquesta opacitat és de... Ostres, però vosaltres sabeu, homes, sí. Homes amb titola. Sí. Homes i dones amb tita. Sí. Que quan pixeu, no. Allò no és només el raig que entra net... Sinó dir? Que hi ha un esquitxament. Allò esquitxa molt, sí. El de la paret, vols dir? Estem parlant clar, del pixador de paret. Sí, bueno, o el que pixa dintre la tassa. Sí, de la tassa sí. Esquitxa, però esquitxa molt lluny, eh? Molt, totes molt. Les partícules aquelles m'han aparat sí, tot arreu. Sí, sí, després, sí. Fa pudor el vàter, però està net. Una polla està no net. Està net. Hi ha no l'hauries de fregar amb la llengua. El de la paret, a mi m'agrada netejar quan pixo. Quan hi ha palets enganxats i tal, arribo allà i vaig apuntant i ho vaig fent ah, baixar. De veritat, val. Sí. Val, em pensava que et posaves allà els guants. Això crec que és compartit. Hi ha gent que ah, també sí? Li pot haver, pot haver, sí, perquè haver. Vas a aquell vàter i veus aquells pèls allà, allò, i llavors aprofites i dic, vaig a fer-los un favor a aquesta gent. Que hi ha gent... Tocar-ho no ho tocaré, no hi ficaré la mà aquí dintre, però mira, tot el que pugui, si jo aquest pipí igualment l'estic tirant, què passa? Ja que l'aprofito sí. I faig un servei de neteja a l'orinal. Està bé això que fas. Gràcies. Per contrarrestar la gent, que aquesta que sembla que tingui alopècia escrotal. Sí! Gent que perden molt de pèl allà al lavabo. No hi ha temps a perdre tant pèl, no? Què fan? Depèn. Jo tinc amics que van tot depilats de tot el cos i penso, està bé. Ah, no, si pensava no que deies que tens amics que van depilats de tot arreu i van a pixar i queda ple de pèl. Ah, que seria raríssim, això. No, que queda ple de plomes. No. I penso, està bé, perquè així no vas deixant pèl com la gent que va deixant pèls per tot arreu. Quin sí, fàstic. Molt, molt, molt. Jo sóc molt pelut i, sí. I és veritat que llavors els meus llençols al llit, obres els llençols i hi ha molts de pèls. Que bé que no hi facis pipí per treure'ls. No. No, m'ho estudiaré. Però sí que en els lavabos no vaig deixant pèls pels lavabos. Això sí que no ho faig. Veïn? No. No és molt, molt desagradable molt, trobar-se molt pèls d'altres persones. Estrany. En Jaume de Terrassa té una pregunta. Jaume. Sí.
A veure si ho resumeixo bé i no ofenca ningú. Bueno, estàs al bueno, millor programa. Tot és posar-s'hi. Bueno, venint de Terrassa, del Vallès, bueno, tenim un poema que per dignitat no sé com funciona, però acaba com al Vallès no hi ha res. Sí. Llavors tenim tota aquesta gent per allà al Vallès que bueno, s'omplen molt de... És molt bonic, Terrassa... Bueno, jo no ho comparteixo. Tu ets de Terrassa, però no et sembla bonic Terrassa? No, no. Vale, vale. No. Ui, quanta honestedat! No, és que no vull ni maquillar-ho, eh? No, perfecte. No, endavant. No, no. I, bueno, la meva pregunta és què li passa a aquesta gent que ho porten tant endins quan a simple vista es veu que si vols alguna cosa maco, ves de Manresa cap amunt. El nacionalisme terrassenc. Ostres, molt bé, molt valent aquest oient. Ha fet un exercici d'honestedat i de valentia. Segurament quan arribi a Terrassa li tancaran les cames. Per tant, des d'aquí escalf. No podran anar als lavabos de... Aviam, la gent té allò que li agrada el lloc, aquest xovinisme. Que s'ho senten molt seu. Això és la nostra terra, no sé què. Com per exemple, sense ànim de crear cap polèmica, els palestins. Què passa amb els palestins? Que s'ho senten molt seu. Amb raó. Amb força raó. Però dius, però mira, vas a Palestina, vas a Palestina i dius, no n'hi ha per tant. No. Hòstia, em dius, hòstia, s'estan barallant per Castellfollit de la Roca. Amic. Sí. Però vas a Palestina, que és un solar, perquè és com ho han deixat els jueus. Sí. I clar, i dius, noi, no sé què us agrada. No sé què us agrada aquí. I Palestina no ho tractarem ara aquí, perquè és extens el problema. És geopolític, però, i ja vam dir que no. Terrassa i Sabadell, per exemple, sí que ho podem tractar, no? Sabadell t'agrada? Sabadell. és que em va passar un cas l'altre dia, a TV3, una senyora... Estava parlant amb ella i em dic, ostres, vinc de gravar, perquè em volia maquillar. I dic, no cal que em maquillis, perquè vinc de gravar una altra cosa, ja estic maquillat, vinc de Cornellà. I em va preguntar, i què tal? Dic, bueno, el que he vist jo, lletjíssim. Era un polígon industrial terrible. Suposo que es referia, i què tal la gravació, però bueno, jo vaig aprofitar per donar-li la meva opinió de Cornellà. I em diu, sí, no, ja ho sé, ja és que Cornellà em diu, no és l'Hospitalet. I vaig pensar, bueno, aviam. Si vostè agafa l'Hospitalet com a referent de bellesa, està al nivell, no?, una mica. Des d'aquí una abraçada a la gent de l'Hospitalet i de Cornellà, però no crec que la ONU ho dona, això. La UNESCO. Patrimoni nacional immaterial de la humanitat, Cornellà i l'Hospitalet. Potser es referia a l'Hospitalet de l'Infant. Ah, l'Hospitalet de l'Infant és ben maco. Sí, senyor. On està la bellesa dels pobles? Hem de separar la bellesa de la nostàlgia. De la gent. Sí, la no, hi ha pobles que tu has estat de petit, hòstia, quina maco aquell poble, i tornes de gran. Ui, sí, què és aquesta merda? Aquesta merda. Suposo que tot té el seu encant i tot té el seu lleig i ja està, però... No, però hi ha pobles que són objectivament horribles, sí, i això s'ho dirà la gent que hi viu, llavors ja està. I aquest senyor és de Terrassa i ha dit això, per tant, allà ell amb la senyor, sala... Senyor, ara és un senyor. Ara ja és un senyor perquè acaba de perdre 20 anys de la seva vida. Amb les declaracions que ha fet aquí al búnquer. El búnquer. Bona nit a totes i a tots, que en Peyu no es considera totes. Torno a ser la coral de Castellfollit de la Roca. I amb un meu amic hem comentat que últimament utilitzeu molt el nom del nostre poble. Mira. Us avisem que mentre el feu un bon ús no passarà res. Sí, veiem que us en rieu. Hi ha males paraules cap al nostre poble i les seves habitants, us vindrem al búnquer i us tirarem una pedra basàltica del nostre poble. Així que vosaltres mateixos. Primer avís. Per cert, si un fruit sec es mulla, continua sent un fruit sec? Perfecte. Bueno, per al·lusions, mira, jo no sabia que aquesta noia parlaria i fa menys de 5 minuts i acabo de dir que Castellfollit de la Roca era un poble preciós. Sí. Ho he dit aquí. Ho has dit, en som testimonis. Aquest programa. Un fruit sec és fruit sec, si es mulla, és un fruit sec moll, però segueix sent un fruit sec. Sí. Perquè ha set prèviament assecat. Exacte. Jo als fruits secs no en parlo, sóc al·lèrgic.
Però, bueno, però no m'interessa. No m'interessa. Què és fruit sec? Tu, quan et diuen fruit sec, en què penses? Jo, amb avellanes. Ràpid! Avellanes. Avellanes. I tu? No, jo els quicos. Tu neus molt bé. A veure, ja sabeu com menjo jo, és que també, per què us sorpreneu? Els quicos? Sí. Però què conya de ser un fruit sec? El blat de moro, torrat? No, home, no, això no és un fruit sec. Però això no és un fruit sec. Però que té sal, a mi m'agrada la sal. I què té a veure? I a mi m'agrada el llobarro i no és un fruit sec. A mi m'agrada Nirvana. Però què és això? Però a mi m'agrada. No, no, endavant. A mi m'agraden els quicos. A mi m'agraden els quicos. Molt. Però, que sí, però la pregunta era, si tu et diuen fruit sec... Què et ve al cap? Coi, un quico, de veritat, us ho dic! No, el traurem d'aquí, Jair. No, què vols dir això? Saps quan vas al psiquiatre i et diu paraules? Per què m'estàs explicant paraules? Aquestes... No, perquè et diuen paraules i t'has de dir que et fan pensar i llavors veus que el tio apunta la llibreta i fa... Va fent que no me'l cap, ja. Fruit sec, quico... I fa així, no. Pasta amb oli. No, tampoc. No, aquest tema ja en parlarem una vegada. Bueno, no, no. Fruits secs, escolta'm. Són molls, ja està, però segueixen sent secs perquè s'han assecat. Ja sí, està, ja no està. No ja té, està. No mengeu fruits secs, que van molt bé per la salut. Sí, senyor. Molt bé, endavant. Sense closca, eh? Sí. La Judit de Londres té una pregunta. Ui. Sí, és una pregunta una mica tonta. No, no però... fotis. Serà la primera de la història. Sí, la del fruit sec era molt interessant. Jo fa uns dies hem començat a fer servir una graella amb les nenes per marcar els deures que fan i per marcar quan fan alguna cosa i poso un gomet. Perfecte. I vaig reflexionar i em vaig adonar que en anglès no hi ha una paraula per dir gomet. Ostres! Però en castellà tampoc. No, gometo. No. Llavors, per què en diem gomet en català? D'on ha sortit la paraula? Que anem per davant de Londres? I d'Espanya. I d'Espanya? Bueno, sí. Això ja m'ho pensava, ja ho sé, però el de Londres no ho sabia. Un gomet, que és una de les paraules més maques del català. Sí, coincideixo, sí. Ostres, és un gomet. I a Espanya no en tenen. Què passa? Doncs que ara... No tenen gomets. Ara, clar, la pregunta és... Le voy a poner una pegatina a Rocío porque ha hecho muy bien los deberes. Clar, no, però ara que s'haurà de parlar 25% de castellà, si s'ha de fer manualitats... No es podran fer en castellà. Què farem? Exacte. Es podran fer en castellà. Fixeu-vos si gomet és una paraula intrínseca i prou del català, que he posat al Google gomet traduccions. Sí. I m'ha proposat gomet produccions, perquè traduccions ni ho contempla. No. Troba molt més normal gomet produccions, que és una, deu ser una productora fantàstica, que només fan coses divertides, eh? Sí. No pot ser una pel·li trista de gomet. No. Oh, no. Gomet produccions presenta... La mort d'Oliver Twist. No. No. Gomet, eh? Vaig a buscar l'origen de la paraula. No sé exactament... De... És molt maco, això. És molt maco. Gomet, quin origen ara ha de tenir? Ara n'hi ha amb cares, és una cosa també. Que s'enganxava en goma. Rodamots, clica aquí. Rodamots, clico aquí, vale. Gomet, rodamots. Que hi ha gent que es diu gomet de cognom. Etiqueta... Sí que home, no fotis. Etiqueta... Ve del llatí, com tot, de goma. El llatí vulgar, goma. Llatí clàssic. Bueno, no té més explicació doncs d'aquesta. Ja eh? Ve del llatí i de ni els anglesos ni els espanyols en tenen. Ja està, i a viure. Escolta. Doncs mira, que els donin pel cul. Si ens vols fer una pregunta, envia una nota de veu al 634 68 77 70. Hola, Neus, hola, Jair, hola, Peyu, sóc el Xema de Vilanova i la Geltrú, o, com diu Google Maps, Villanueva i Geltrú. Tinc un problema i és que els meus pares són andalusos i molts cops a la meva vida, quan parlo en català, la gent em diu que se'm nota que el parlo malament, perquè la meva llengua a casa ha estat sempre el castellà. I quan parlo castellà amb algú de fora, jo què sé, de Càceres, diu que se'm nota l'accent català. I jo, la veritat, no sé què fer amb tot això, tinc una crisi d'identitat que no veus. Un petó i gràcies pel programa, us estimo. Ah, i no m'agraden les olives. Bueno, doncs endavant, que té a veure això. No? Molta gent que no li agraden les olives. Ah, escolta, solució radical, no parlis amb gent de Càceres. Ja està. Aquesta és la primera. Aquesta és la primera opció, la fàcil. No dic que sigui la bona, no. Dic la fàcil. No. És la fàcil. Et perdràs alguna cosa no parlant amb gent de Càceres? No conec prou gent de Càceres com per dir-te si et perds alguna cosa. Extremadura són dos, Càceres i Badajoz. Sí, això s'estudiava així. Sí, senyor. Parlava un català fantàstic. Sí. Jo... No li he trobat accent de res. No. Està sobrevalorat el tema dels accents? Sí. En que parli en català n'hi ha prou. Ja està. Quin accent que té. Escolti, què n'ha de fer vostè amb l'accent que té jo? És una riquesa. Els accents són una riquesa. Sí, ja està. Home. Sí, ja està. Aquell tanxava és... No, allò és una merda. Vale. Però els accents en general... els accents són una riquesa. Vale. No és que... Hi ha coses que s'han de defensar.
Per exemple, saber dir cavall. Ah, sí. Cavall. Això és maco. Cavall no. Ostres. No. Cavall no. Però costa, costa. És un so que costa. Llop. Que ve, que ve el llop. Que ve el llop. Que ve el llop. Tu, nen, no ets català, o què et passa? Que ve el llop. Però, per exemple, fixa't, Joan Laporta, sí? Que no trobaràs persona més catalana. No! Tu el sents parlar i fa una ella que no acaba de ser correcta. No acaba de ser correcta. No sé per què. És complicat i sé de què parlo, perquè a casa meva ningú pronuncia la ella. Ah, no? Què dieu? No els hi costa. És una... però no la pronuncien bé. No la pronuncien bé. Ah, que no la volen, eh? No la volen. Les paraules amb ella, a casa, no les diuen, eh? No, que és allò que... Que si ho volen fer-ho, hi han de posar força, i no surt, no surt. Ostres, natural, no? Jo això de la porta no ho havia sentit. Que no digués la porta i ja dit s'esquerra. Que... Porta. Perquè no ho sé dir. No. Ara, que la porta pot parlar com vulgui, eh? Home, sí. Té el dret, s'ha guanyat el dret i la llibertat de parlar com vulgui. A mi, bueno, és que... Des de que va posar aquella pancarta a Madrid... Jo ja a mi de molt abans ja se m'havia guanyat. Bueno, home... Però jo de la pancarta, de veritat... És que faci el que vulgui. Barret a les mans. Ara mateix a Catalunya Ràdio està sonant El Búnquer. Ei, comunicació al búnquer. Escolta'm, una pregunta. Tota aquesta gent que deia que tot anirà bé, exactament a quines dates es referien? És per anar preparant les coses. Tot anirà bé? A quan es referien? Clar, és veritat, es podia concretar una mica. Sí, tot anirà bé a partir del 2025. Clar, per exemple. Vale, doncs. Jo crec que estaria bé, perquè la gent s'està esperant ara ja, tot anirà bé, però aquest futur l'anirà, el futur aquest, no sé a quin futur... Mira, us diré... Qui es veu amb la potestat de dir que tot anirà bé? Jo mateix. Jo, jo puc sí, dir la data exacta de quan tot anirà bé. Ah. Catalunya, tot anirà bé? Sí. A partir del mes de... març? Sí? De l'any? Ai, la mare del Tano. Doncs Pell, mira, ja em sap greu, ho haurem de deixar aquí perquè arriba una notícia d'última hora. Lo primer és lo primer. Ens informen que acaba d'explotar l'illa volcànica Krakatoa, situada a l'estret entre Sumatra i Java. El volcà, que havia estat molt temps adormit, va començar a presentar activitat aquests últims mesos i després de tanta acumulació de vapor d'aigua a tan altes temperatures ha explotat i ha desaparegut del mapa. Fotis. El nostre enviat especial ens informa que el so de l'explosió s'ha sentit des d'Austràlia, que està a més de 3.500 quilòmetres i que ha creat un tsunami gegant i una immensa pluja de cendres. Doncs comencem bé l'any. Això que m'ho fes els déus, eh? Amb tant de hi-hi-ha-ha. Podria ser, sí senyor. El Krakatoa, esperem que no sigui res. Nosaltres hi tornem, com sempre, a les 10 de la nit a Catalunya Ràdio, al Búnquer. Adéu, adéu! Adéu. El Búnquer. Cada nit de 10 a 11 a Catalunya Ràdio.